A les activitats en grup mai es compta amb la meva opinió. Me dicen que soy raro, que estoy loco, que tengo un problema. No em deixen anar a les excursions ni a les colònies. El professor no entén que la llum del projector em molesta i m'he de tapar els ulls. És esgotador intentar encaixar. No tengo ningún amigo o amiga que quiera venir a jugar a mi casa. Els mestres m'exigeixen mirar els ulls quan em parlen, i si els miro no els puc escoltar. No sé per què no em conviden a les festes d'aniversari. Es riuen de mi perquè faig sorolls quan estic nerviós.